els col·legues van marxar, de fet van deixar de ser amics i tot. Vaig arribar, vaig fer unes voltes pel barri intentant que passés l'estona. Vaig anar cap a casa al final veient que no hi havia manera. I em vaig trobar amb un dels altres companys de viatge del camí etílic, un dels primers perills que coneixem, que és el pany movible. Després d'uns quants cops, al final vaig encertar, vaig girar, vaig obrir la porta i vaig entrar. Vaig començar a caminar pel passadís, em vaig fixar per primer cop que el meu passadís feia esses. Vaig arribar a la meva habitació i vaig cometre el meu primer gran error. A banda de la sangria, que és estirar-me directament. Estirar. I de cop i volta vaig notar que alguna cosa estava passant al meu cervell, que estava fent voltes com si m'haguessin ficat una rentada al cap. Uah. I em vaig aixecar ràpidament i vaig obrir la porta. Vaig notar que hi havia una cosa així com... Algú ha vist Alien? Doncs hi havia una cosa així pel meu estómac que començava a rondar i fer voltes. Vaig aixecar, vaig començar a córrer pel passadís. Casa meva té 50 metres quadrats, més o menys, però aquell dia no ho hagués dit pas. Vaig començar a córrer pel passadís. Vaig veure com s'obria la porta de l'habitació de ma mare i ma mare començava a córrer darrere meu. Però vaig ser més ràpid i vaig tancar la porta. Pam. Ma mare va aparèixer a l'altra banda i em va dir: "Estàs bien?" Jo li vaig dir: sí. Clar, que li vaig dir tirat a terra, suant. I em va passar una cosa molt i molt xunga, que és que, quan vaig tancar la porta, vaig tindre el temps suficient per vomitar. Sí, vaig vomitar. Però no vaig vomitar al vàter, vaig vomitar a la pica. La situació, faig un resum, era la següent. Ma mare, aquí, a la porta, escoltant. Jo, aquí, tirat al terra, suant. La pica, amb un pam d'una substància vermella grumollosa, la banyera i el vàter. Això, la banyera és circumstància, tampoc no... El vàter sí que és important, però després. Doncs, ma mare em va dir: "Estàs bien?" I jo li vaig dir: sí, des de terra. Però jo no sabia una cosa. Com que tenia 15 o 16 anys, ara no recordo bé, jo no sabia encara un dels grans misteris de la humanitat. Per què les mares ho saben tot? Ma mare, estant fora, ja sabia que jo havia vomitat sangria. De fet, sabia que havíem fet un concurs al parc i sabia que havia estat bevent 1 minut i 31 segons. Però, innocent de mi, jo, com que no ho sabia, doncs, ma mare em va preguntar: "¿Qué te pasa? Y yo le iba a decir: "No, es que hemos cenado en el McDonald's y no me tiene que haber sentado muy bien". És un altre clàssic de joventut, com a mínim meu. Totes les culpes els hi donava a aquests jocs, rotllo McDonald's i coses d'aquestes, quan encara hi anàvem. I jo crec que qualsevol dia passaré per davant d'un McDonald's i em sortia el pallasso i fotre una pallissa. Doncs, quan em vaig despertar una miqueta, em vaig aixecar i vaig veure el xungo de la situació, perquè la pica s'havia embossat. Llavors vaig estar pensant, i la primera idea va ser obrir l'aixeta. Va ser un error, ho sento, soc de lletres, vaig estudiar història i no dones. Vaig obrir l'aixeta i va ser un error perquè el pam de substància vermella amb sucs intestinals es va multiplicar per 2, fins que va arribar als bordes de la pica. I llavors vaig parar ràpidament l'aixeta i vaig pensar com treure allò d'allà. El primer sistema va ser el següent, el que jo conec com a massatge cardíac. Un fracàs absolut. Vaig planar les mans de tralla, però no va valdre per res més. Vaig mirar al meu voltant a veure què trobava i l'únic que vaig trobar va ser un rotllo de paper de vàter acabat i vaig veure que el rotllo té un forat per cada banda, és el que té, i al mig hi ha un lloc en el qual pot servir com per transportar coses
Llavors, vaig començar a omplir el rotllo i portar-ho fins al vàter. Omplir el rotllo al vàter i vaig veure que era un sistema eficaç però tremendament lent. I a més, al final el rotllo es va desfer quan estava a la pica i va quedar barrejat amb tota la substància aquella. Llavors, després de molt fer-hi voltes, vaig aplicar les paràboles, que és una cosa molt útil que t'ensenyen a l'institut, així com les equacions de segon grau i aquestes coses també són molt útils. I vaig pensar, ja està, vaig veure la pica al vàter, la pica al vàter, pica, vàter, pica. I vaig veure una paràbola perfecta. Em vaig arremangar, vaig col·locar la meva mà com si fos una cullera sopera i vaig començar a fer així. Clar, amb el meu cervell s'havia dibuixat una espècie d'esquema que feia així i queia tot perfectament dintre del vàter. Cada dia que va ser una mica diferent va fer així. Sí, la sortida sí, però després va ser una mica així. Vaig eliminar la tralla de la pica i després vaig veure que estava expandida per tot el vàter. Ma mare en aquestes estava a la porta, flipant la pobra dona, i vaig dedicar la resta del temps a netejar el vàter, amb paper de vàter. Vaig llançar una mica d'ambientador per eliminar el tufillo, que també després ho he pensat amb el temps i arribar a la 1 de la nit aquest nen s'està fotent ambientador. Però, bueno, jo en aquell moment vaig pensar, joder, no es notarà. Total, que al final, quan estava tot perfectament net, em vaig rentar la cara, em vaig rentar les dents, que és el més important, em vaig rentar les mans especialment, i vaig obrir la porta perfectament. Què tal, mama? Bé. No, és que no estava molt bé l'estómac, ja saps, a McDonald's. I vaig anar cap a la meva habitació, triomfant. Em sentia que havia solucionat un problema. En aquell moment, si haguessin entrat els de CSI, no haguessin trobat ni una sola prova de tota aquella tralla. I vaig cometre el següent dels errors, que és posar-me a dormir directament. Pel matí em vaig despertar perfectament, sense cap tipus de ressaca, i a més superfeliç, pensant, ole, ho has solucionat, quin geni, que guai. Però quan em vaig aixecar, vaig veure que estava dormint en un vessal de pota vermella. Llavors es va obrir la porta i ma mare em va dir una frase lapidària que se m'ha quedat aquí, que és amb el que acabarà el monòleg. I em va dir, ¿qué? ¿Bebiste ayer? Al qual només li vaig poder contestar, bueno, un poco. I gràcies per...